Bon dia, nens i nenes! Avui us porto una manualitat. Una manualitat perquè feu... Exacte! Un cavall. Voleu que us l'expliqui? Doncs vinga, va, comencem! Per fer el vostre cavall necessitareu un paper de forma quadrada, pega, un pal o bé de polo o si no d'aquests de brotxeta, si és d'aquests de brotxeta, talleu-li la punta perquè els nens no es facin mal. També necessitareu colors, ja siguin ceres o rotuladors, 2 ulls i bé, jo no tenia llana i he tallat uns paperets per fer el cabell del cavall, ¿vale? Són uns papers que he pintat, que poden pintar els nens, en el cas que no tingueu llana. Llavors, el primer que fareu és que aquest paper els vostres nens l'han de pintar. L'han de pintar com vulguin. Un cop el tinguin pintat, serà l'hora de fer una mica de papiroflèxia. Fixeu-vos-hi bé. I aquí teniu la forma del vostre cavall, amb les seves orelles i el seu morro. Ara el que farem serà posar-li els ulls. Agafem la pega i enganxarem un dels ulls. Un dels ulls en aquest cantó i l'altre aquí. Una vegada estan els ulls enganxats, als vostres petits els hi toca enganxar el cabell. El que podeu fer és posar-los pega i que vagin enganxant. Ara, per l'altra banda. D'aquesta manera també treballem la motricitat fina. Quan el nostre cavall ja té el cabell posat, hem de posar-li el pal. Posarem aquí la pega o la silicona
I aquí podrem dibuixar-li el nas. Per una banda i per l'altra. I ja tindrem el nostre cavall.